Amics del Jazz de la Garriga ho ha tornat a fer. Ja fa 13 anys que aquesta entitat acosta el bo i millor del jazz a aquesta població. Enguany han volgut comptar amb els més novells per donar el tret de sortida del certamen. Ha sigut amb un combo entre l'aula de música La Garriga i la Big Band Escola Municipal de l'Ametlla del Vallès. És una oportunitat, bàsicament treballem durant tot el curs amb l'objectiu de poder després oferir els concerts, que és on posen els alumnes en pràctica tot el repertori treballat, agafant experiència. Quan ens arriba una proposta d'aquest tipus, doncs, si ens va bé, que sempre ens va bé, aprofitem i participem. La plaça del Silenci no va fer honor al seu nom i va ser l'escenari escollit per gaudir de la música d'aquests joves artistes. Fem un repertori clàssic, de jazz clàssic, Count Basie, dels anys 50 fins als anys 70 una mica, i ja et dic, el repertori jazz amb improvisacions i amb el format de Big Band. Més tard va ser el torn dels dos músics més veterans, amb un duet de guitarra i electrònica a càrrec de David Soler i Marcel Bagès. I venen a fer una proposta única i una improvisació així, sempre en clau de free jazz, i que a nosaltres sempre ens agrada fer coses així una mica no provocadores, però bueno, no, vull dir, dins del marc de la improvisació. El festival segueix aquest cap de setmana amb l'actuació estrella del trio nord-americà de saxo, contrabaix i bateria, format per Darius Jones, Chris Lightcap i Gerald Cleaver, entre d'altres propostes interessants.